Les negociacions sobre l'ERO a Bankia acaben demà i ho fan amb la incertesa sobre si s'arribarà o no a un acord. Entre els sindicats hi ha diversitat d'opinions. Mentre Comissions Obreres creu que s'obre un camí cap a l'acord, Unió Obrera Balear manté que les illes en poden sortir especialment perjudicades. De moment, els sindicats majoritaris de l'antiga Sa Nostra continuen sense saber com afectarà la darrera oferta de l'entitat als treballadors de les illes. La direcció del banc planteja acomiadar 1.600 persones i no 2.500, com va anunciar en un primer moment.